M'agrada la tranquil·litat, m'agrada que me done el sol, m'agrada que bufe el vent, m'agrada la naturalesa. Natura era el camí pel que anava jo caminant quan era xicotet. Aquell camí rodejat d'arbres, amb el cel clar, mentre que bufava el vent podia escoltar els animals, podia respirar aire net, res de contaminació, caminava de forma tranquil·la i relaxada, aprofitant tot el que me rodejava. Anava vestit amb roba normal, una camiseta de màniga curta, amb uns pantalons vaquers i amb unes esportives. Al camí no hi havia res fet per l'home, menys aquell edifici blanc, que no era molt gran, era vell, era un refugi, i la porta estava oberta. Aleshores hi vaig entrar, i estava el saló i la cuina juntes, i aleshores hi havia una porta, que donava al dormitori on me vaig trobar a un amic que em va donar un regal. Veure el meu amic me va recordar aquella vesprada. Estàvem ell, un altre amic i jo jugant a futbol, i me vaig trencar un dent. També me va recordar la nit del mateix dia on estàvem el meu amic, sa mare, son oncle, el seu cosí i jo sopant a McDonald's de Bonaire. Després vam veure una pel·lícula. Quan vaig eixir de l'edifici em vaig trobar a classe. Vaig obrir la mà i tenia el tros del meu dent trencat. Tornava a estar amb els meus companys, però sabia que aquests bons moments i molts més, com quan estiguérem amb els francesos, es recordaria sempre, i no hi haurà un moment en el que no estiguen presents i vius a la meva vida.